Atenció, 10 màximes que els parlants presents i futurs de català haurien de saber peti qui peti. Punt número 1. La llengua pròpia dels territoris de parla catalana és, el nom ja dona pistes, el català. Punt número 2. El català rep altres noms, depèn del lloc on es parli perquè és una llengua viva, diversa i vibrant. Punt número 3. La parlem perquè ens arrela el passat, ens connecta al present i ens projecta el futur, però sobretot la parlem perquè ens dona la gana. Punt número 4. I perquè és de justícia. Saps? Els drets lingüístics són també drets humans. Punt número 5. Si nosaltres no el parlem, ningú el parlarà per nosaltres. Punt número 6. El bilingüisme social és una trampa dels qui t'exigeixen que tu siguis bilingüe, perquè ells així poden continuar sent monolingües. Punt número 7. Amagar-lo o renunciar a parlar-lo és fer-li la feina a Lluís XIV, Felip V, a Franco, als seus hereus i al que durant més de 300 anys ens han volgut esborrar del mapa. Punt número 8. Per què hauríem de gastar un sol cèntim en un negoci, plataforma, subscripció, partit o entitat que menysprea la llengua? Punt número 9. Sense llengua perdem identitat, sense identitat perdem sobirania i sense sobirania no som res. I punt número 10. Compartim-lo, reclamem-lo, rebel·lem-nos, parlem català. Això surt aquí, bàsicament, però més ampliat.